Bona nit. Iniciem aquí la nostra emissió d'avui diumenge. Podran veure en primer lloc l'espai informatiu Telenotícies. A 9:45, un altre episodi de la sèrie Dallas, Torna un amor. I acabarem la programació amb l'espai esportiu Gol a Gol. Desitgem a tots vostès que passin una agradable vetllada. Ecuador i El Salvador elegeixen avui president. 12.000 joves aspiren a les 730 places de l'Acadèmia de Sots Oficials de Talarn. Després dels incidents d'ahir al Santiago Bernabéu, Maradona diu que no es penedeix de res. Aquestes i altres informacions aquest vespre al Telenotícies de TV3 amb Lluís Diumaró i Imma Pedemonte. Bona nit.
Panamà, Equador i El Salvador celebren avui eleccions presidencials. En el Telenotícies d'ahir al vespre els vam oferir un informe sobre el procés electoral del Salvador, on el demòcrata cristià José Napoleón Duarte es perfila com a probable guanyador. A continuació, els oferim un informe sobre les eleccions a Panamà i a Equador. Uns 917.000 panamenys van avui a les urnes per primer cop en 16 anys per elegir un president, un vicepresident i 67 parlamentaris. Des de l'any 1968, Panamà ha viscut sota l'ombra del general Omar Torrijos, mort en accident d'aviació el juliol passat, la presència del qual...